Des de fa 25 edicions, les Rosalies de Torredembarra s'apleguen en un mateix indret. La trobada de les Rosalies de la Torre compleix un quart de segle d'existència i es dirigeix a la trentena de persones que s'anomenen així. Amb edats compreses entre els 13 i els 86 anys, bona part d'elles va reunir-se a l'església de Sant Pere Apòstol, on es troba el quadre de Santa Rosalia, i coincidint amb el dia del naixement de la patrona. Es va oficiar la tradicional missa, també una actuació de la coral Santa Rosalia. Enguany, tal com ja va succeir el 2020, no es va celebrar el sopar de germanor arran de la pandèmia. Aquesta trobada de les Rosalies i també amb això